Són alumnes vinguts especialment de Llatinoamèrica que durant diversos dies aprenen a Barcelona com redefinir el concepte de ciutat com si aquesta fos un laboratori on poden innovar constantment. De fet, Barcelona s'està convertint en un punt de trobada on reflexionar al voltant de les ciutats intel·ligents amb la celebració del Congrés Especialitzat Smart City Expo, una oportunitat de primer ordre per a la ciutat. No, Smart City Expo és el punt de trobada probablement més important del món al voltant de les Smart Cities. I per nosaltres i per Barcelona és una de les coses molt importants, en el sentit que tens tots els experts mundials, que no solament van al Congrés, també miren el que estem fent, també podem aprendre d'ells. Ja fa 4 anys que Barcelona va assumir el repte d'esdevenir una Smart City, una aposta que es fa evident en la mobilitat de la ciutat. La nova xarxa de bus, amb un sistema ortogonal, és més eficient i incorpora elements tecnològics que faciliten la informació, com panells a l'interior dels vehicles o les anomenades Smart Casines. D'aquestes, ja n'hi ha 3 d'instal·lades, com aquesta a Pla de Palau. En ella, el passatger pot navegar a través d'una pantalla tàctil per diverses aplicacions que l'ajuden a planificar la seva ruta o a triar la propera activitat que realitzarà la ciutat. També hi ha espai per a diversos ports USB que permeten carregar el dispositiu mòbil. A pocs metres, uns sensors a l'asfalt estan connectats a través d'una xarxa Wi-Fi per consultar a temps real la disponibilitat de les places d'aparcament. De moment, les dades recollides s'usen per gestionar la ciutat, però properament es posaran a disposició del ciutadà. D'igual manera, funciona ja l'aplicació de Bicing, que permet visualitzar al moment la disposició de les bicicletes de les més de 400 estacions de la ciutat. Són solucions tecnològiques que preveuen millorar el benestar de les persones i la relació entre el ciutadà i l'administració. Aquestes tecnologies ens permeten canviar la manera d'entendre com es gestionen les ciutats. Ens permeten passar de ciutats que donen serveis, que presten serveis, a canvi dels seus impostos, a ciutats que són capaces de fer anar un ecosistema. Aquest és un concepte molt potent que pot canviar la manera en què pensem i vivim les ciutats. L'eficiència energètica és un dels objectius d'una Smart City i Barcelona ja compta amb una flota de gairebé 700 vehicles elèctrics i 262 punts de recàrrega. Pel que fa a la il·luminació, una 50ena de trams tenen enllumenat LED. L'avinguda de Josep Tarradellas ha esdevingut recentment el primer carrer Smart, perquè l'enllumenat, a més, s'han incorporat sensors de presència que intensifiquen la potència de la llum quan reconeixen vianants. S'adapten així a les necessitats reals dels ciutadans, fent de la tecnologia un recurs en favor d'una ciutat cada vegada més intel·ligent.